Com ser una mare valenciana autèntica. Una bona mare valenciana és el despertador dels seus fills. En què estaves dormint? Però quines hores són estes de tocar, mamà? Ha passat algo? Ai, com tu no en toques mai, et cride jo. Són les 7 del matí, mare. També fan la funció del Facebook. Recorda felicitar a ton pare que avui és el seu aniversari. Inclús d'aplicació per a comptar calories. Què has dinat? Però per damunt de tot, una mare valenciana el que fa és patir. Jo patisc molt. Patisc moltíssim. Tot el que faig és patir. I recorda posar-te calçotets nous. Què ho dius, per si lliguem alguna xica? No, home, no. Per si tens un accident que quan t'arrepleguen i et porten a l'hospital i et lleven la roba no es pensen que el meu fill és un port d'acer. Amb aquestes dues coses esteu protegits de qualsevol mal. Aneu a espai. I Coneixement. una bona mare valenciana empapussa els fills. Jo disfruto empapussant-los. Fa igual les vegades que em diguen que ja en tenen prou. Jo sempre faig menjar com si fora per al càtering d'una pel·lícula de Hollywood. I una mare valenciana sempre vol que els seus fills la visiten, però amb una condició. Torneu els tàpers! Torneu-los! És l'últim avís ja, eh? Si no, no cal que vingueu. Home,